Manifest amical de Mauthausen. Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust 2021. El novembre de l'any 2005, l'Assemblea General de l'ONU va designar el 27 de gener data de l'alliberament d'Auschwitz, Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust i de Prevenció de Crims contra la Humanitat. Iniciativa ratificada pel Parlament Europeu i la UNESCO, amb el propòsit de recordar a totes les víctimes de l'Holocaust i de la persecució nazi i evitar presents i futurs genocidis en les nostres societats. A partir d'aleshores, a Espanya i en diferents punts del planeta es recorda les víctimes del genocidi dut a terme pel règim nazi i els seus aliats durant la Segona Guerra Mundial. En la mesura que la memòria no és tan sols un acte de justícia per a les víctimes, sinó també un instrument d'alerta i memòria, d'alerta i prevenció. Durant el règim nacionalista no tan sols es va universalitzar i estendre el crim, amb empremtes indelebles, sinó que es van socavar els fonaments mateixos de la civilització i es va destruir la humanitat. Integrar el record de l'Holocaust i de totes les víctimes del nazisme en les consciències individuals i col·lectives ha de servir per conèixer fins on pot arribar la capacitat humana per perpetrar el mal i per exercir el bé, i ha de convertir-se en arma poderosa davant de missatges i insídies amenaçadores en èpoques de crisi i inseguretats. Perquè reflexionar sobre les causes i conseqüències de l'Holocaust i la persecució de tots els col·lectius considerats enemics esdevé compromís de lluita contra l'antisemitisme, racisme i qualsevol forma d'intolerància, així com contra els revisionismes i negacionismes. Davant de tot això, compromís personal i compromís polític durant els 365 dies de l'any, encarnat simbòlicament en aquest 27 de gener i en el pròxim dia 5 de maig, instaurat com a dia d'homenatge a les víctimes espanyoles del nazisme, amical de Mauthausen i altres camps i de totes les víctimes dels nazismes. Gener del 2021. Veïns i veïnes, familiar del Josep Esmel, companya regidora, benvinguts a l'acte institucional en memòria de Josep Esmel Canyadó, coincidint en el Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. Una salutació també al conjunt de membres de l'Ajuntament que no heu pogut assistir a l'acte de manera presencial a causa de les recomanacions sanitàries i una salutació també al Josep Esmel, veí del poble, que tampoc pot assistir avui a l'acte, també per recomanació sanitària i que ens hauria agradat molt que hi fos. Benvolguts, benvolgudes, avui estem aquí en un acte volgudament solemne, institucional, per retre un homenatge sentit en nom de l'Ajuntament de Tivenys al fill del nostre poble, Josep Esmel i Canyadó. Ens fa moltíssima il·lusió avui retre un sentit homenatge i dignificar així la memòria d'un home represaliat, perseguit i finalment assassinat pel feixisme. Avui és un dia d'aquells que dona sentit a la tasca de servei públic. Un d'aquells dies que no s'obliden perquè petites grans històries com la del Josep i la Imma omplen de sentit la tasca de les administracions en el camí de la recuperació de la dignitat i la memòria de desenes d'homes i dones que mai abans havien tingut un homenatge plenament merescut. Avui, permeteu-me dir que esmenem i omplim aquest buit que de ben segur ja mai podrem esborrar. Us vull explicar com em va arribar la història del Josep molt breument. En primer lloc, em va arribar de la recerca i lectura gràcies a la tasca del company Cisco Pinyol, qui escriu i recull també el periple del Josep Simó, també veí de Tivenys, i també aprofitem avui per recordar-lo,
caigut, en aquest cas, a la resistència francesa enfront de guerra. És ell, Cisco, qui recull el periple viscut pels dos, però únicament és el Josep el qui cau en mans dels convois alemans i mor després del calvari viscut a Gusen, subcamp de Mauthausen i un dels paradigmes de l'infern a la terra. També agrair, com no, a la gran Montserrat Roig i a la seva obra mestra, Els catalans als camps nazis, llibre que també compta amb el nom de l'homenatjat avui. En segon lloc, agrair també la trucada i col·laboració del veí Jordi Pinyol, Jordi el pintor, qui va ser la persona que ens va posar en contacte amb una familiar del Josep que em truca i que comencem a parlar. I aquí entra la Imma. La Imma avui aquí present representa com ningú el sentit de la memòria. No és revenja, és memòria. No és caprici, és dignitat, justícia i pau. És ella qui em connecta en una història que no només m'apassiona, sinó que més enllà de l'agraïment personal, li remeto un agraïment en nom de tot el poble, en nom del poble de Tivenys. Josep Esmel no és patrimoni de Tivenys. No ho és ben cert. Josep Esmel és patrimoni d'un temps, d'un moment i d'una història d'homes i dones que van lluitar per deixar-nos un país més lliure i més just. Somiadors i somiadores que amb la llibertat per bandera no van dubtar en deixar-ho tot per combatre la intolerància del feixisme que just començava a escriure una de les pàgines més fosques de tots els temps. Josep Esmel és una baula més d'una cadena immortal de lluitadors i lluitadores que ens han deixat un llegat imborrable. Josep Esmel és aquella pel·lícula que hem vist tantes vegades i que ens ha fet emocionar. I avui, permeteu-me, amics i amigues, veïns i veïnes, en un acte senzill, humil, però amb tot el sentiment i en l'onús al cor, fer este homenatge. És per això que en nom meu i del conjunt de l'Ajuntament ens fa moltíssima il·lusió anunciar que inscriurem al registre del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya el seu nom per posar així una pedra anomenada Stopperstein al domicili on va néixer i deixar per sempre la petjada del seu llegat. Finalment, agrair als companys d'equip de govern el seu suport, com sempre, a la Imma, sobretot, per la seva generositat en tot moment, i al Departament de Justícia, al Memorial Democràtic i al conseller Romeva per la seva tasca ingent en aquesta recuperació i dignificació. I acabo amb una frase de l'estimada Neus Català. Neus, allà on siguis, una abraçada. I la Neus va dir: els nazis em van prendre la son, però no em van prendre mai la llibertat ni la vida. Moltes gràcies, Josep Esmel. Moltes gràcies, Imma. Hola, bon dia. Moltes gràcies, senyor Batlle, Eladi. Moltes gràcies, regidora. Moltes gràcies, veïns i veïnes de Tivenys, a tot el poble de Tivenys, que per mi m'ompli d'orgull aquesta invitació i aquest reconeixement al meu familiar Josep Esmel Canyadó. Va per tu, oncle Pepet. A casa de ben petita sempre vaig sentir dir a la meva àvia Filomena: pobre Pepet, el van matar de gana, pobre Pepet. Ens va escriure i ens deia: quan torni a casa pronto nos comeremos un pollo. En morir el meu pare vaig trobar les cartes que des dels camps de concentració de presoners va escriure als meus avis i al meu pare. Llavors el pare tenia 10 anys i li enviava dibuixos al seu oncle i sabem que li van agradar molt. Moltes veïnes d'aquí de Tivenys es preguntaran quina relació tinc jo, Imma Borràs, amb en Josep Esmel Canyadó. I ara us ho explicaré. Josep Esmel Canyadó havia nascut a Tivenys el 15 d'octubre de 1904
i als 3 anys es va quedar orfe. Els seus oncles, Pedro Borrasfont i la Francisca Canyadó Marquès, germana de la mare d'Esmel, tots dos nascuts aquí a Tivenys, el van afillar i el van portar a viure a Móra d'Ebre, on s'havien traslladat a viure, al carrer La Palla número 38, per treballar les bòbiles fent teules. Josep Esmel va créixer amb els 4 fills del Pere i la Francisca com a germans seus. En Pere, la Carmen, l'Enric, que viuen a Móra d'Ebre, i la Trinitat, que vivia a la Granada del Penedès. L'Esmel era solter, no va tenir fills ni dona, i la seva família eren els seus oncles i els seus cosins germans. Esmel, en anar a la Guerra Civil Espanyola, va combatre a l'exèrcit republicà i a finals de 1938 va obtenir el grau de tinent d'infanteria amb destinació a la 131a Brigada Mixta, lluitant al front de Terol i a la batalla de Belchite. A principis de 1939 s'exilià forçosament a França. Va ser internat als camps de refugiats i es va traslladar a una companyia de treballadors estrangers adscrita a l'exèrcit francès. D'aquesta època en conservem diverses cartes. La del 28 de febrer del 1940 us voldria dir les paraules més destacades. Estimada prima y familia, salud les deseo. La mía es buena por la presente. El frío ya va a menos. La comida bien. Ya comprenderás que con todo eso se puede resistir mucho. Tengo la confianza de veros a todos. El mundo es como una bola que da vueltas. Paciencia. El no poder asistir a la boda de mi ahijada, ha habido momentos en que la tristeza se apoderó de mí, pero comprenderás que en mi corazón no puede caber la tristeza. Se ha vuelto duro y muy duro. La he despreciado y se ha marchado. Ya vendrá el día en que los podré abrazar, si hay salud y suerte. L'oncle fou detingut i capturat per l'exèrcit alemany al juny de 1940 a l'edat de 36 anys, on va començar el seu definitiu calvari. Després de passar per 2 camps de presoners, va ser deportat al camp de Mauthausen, en un comboi que va sortir de l'estació de Trier el 31 de març de 1941, amb 357 republicans, dels quals 160 van morir pel camí. Va ingressar a Mauthausen el 3 d'abril del 41 i uns mesos més tard, el 30 de juny, va ser traslladat al camp de Gusen, situat a uns 5 quilòmetres de Mauthausen, i que es va convertir en el camp on més republicans espanyols van morir. Va morir el 7 de novembre d'aquell mateix any. Sabem, per l'historiador Joan Bautista Beltrán, que el dia 11 de novembre va ser cremat al crematori de Gusen i tirarà de les seves cendres al Danubi. Perquè se'n faci difusió i mai més ningú torni a passar un infern com aquest i es repari la seva memòria i la de milers de persones que, com ell, van patir la deportació. Des del juny de 1940 va resistir 17 mesos, 510 dies, en mans dels nazis, amb l'esperança de tornar a Móra d'Ebre, però mai va tornar. Em vaig posar en contacte amb l'Ajuntament de Tivenys mitjançant el senyor Jordi Pinyol, que m'ha ajudat molt amb aquesta recerca, així com altres persones també, i he lliurat còpia de les cartes i la documentació que tenia aquí a l'Ajuntament de Tivenys perquè qualsevol persona que ho pugui consultar o ho pugui veure quedi en la memòria. La seva lluita contra el feixisme, primer en la Guerra Civil Espanyola i després enfrontar-se al nazisme en la Segona Guerra Mundial, fan que avui em veig amb el deure de reparar la seva dignitat i fer tot el que estigui a les meves mans. Que mai torni a passar una guerra, que visca la pau al món. Encoratjo al jovent a que faci aquest exercici de reparació de la memòria històrica, que és un dret que tenim i és un deure. I ara us volia parlar des de dins del meu cor dient que l'oncle Pepet, els meus besavis, el meu avi, us donen les gràcies a tots per aquest reconeixement que finalment avui, malgrat que ells no ho poden veure,
segurament ho podran veure des d'allí on sigui, doncs ha arribat l'hora i us dono les gràcies a tots i a totes de tot cor. Gràcies. Imma, moltes gràcies i et convidem a que ens signes el llibre de visites de l'Ajuntament i et farem una petita entrega també d'un ram de flors. De tot cor i en nom de tota la família del Josep Esmel Canyador, els que avui aquí no han pogut acompanyar-me degut a la pandèmia, que segurament ens estan seguint des de la seva casa de Móra d'Ebre, la Magda de Bonavida i els familiars que tenim a la Granada del Penedès. Moltes gràcies per la reparació de la seva memòria històrica. Visca la pau al món. Gràcies a tots.